Rubí antifeixista ha entrat de ple a la campanya electoral aquest dilluns, quan han organitzat una manifestació a les portes d'un acte electoral de Vox. Alguns manifestants han arribat a la porta de l'auditori on la formació volia presentar les seves propostes de programa i s'han produït enfrontaments. Dues furgonetes d'antiavalots dels Mossos han intervingut per garantir la seguretat de l'acte de Vox. A dins de l'auditori, una quinzena de persones escoltaven l'alcaldable de la formació, que ha presentat propostes de caire social a la premsa. Mis hijos son menores, sé lo que es ir al pediatra día sí día también, porque cuando tienes críos pequeños es lo que hay. A partir de ahí, con los ancianos, una vez más, unidades municipales, es que perfectamente podemos decidir dónde gastar nuestro dinero. La resta de formacions han fet, sobretot, campanya al carrer, amb paradetes a l'illa de Vianants, Junts per Rubí i Esquerra Republicana, veïns a la Mútua, la UP al Crac i els socialistes als barris. En Comú Podem Rubí ha citat la premsa per exposar les seves propostes en matèria de medi ambient i sostenibilitat. A la zona de Can Ximelis, les zones que el POUM preveeix envair amb vivendes. Aquell connector verd s'ha de mantenir com a tal perquè és l'únic que permet que tota la zona de la Riera connecti a la banda oest, la banda de vegetació de la part oest de Rubí, i es mantingui d'aquesta manera un ecosistema amb continuïtat. El pla director de Rubí Brilla fa una aposta molt clara per l'autoproducció i l'autoconsum d'energia, i aquest és el model que nosaltres creiem que des del govern municipal s'ha d'implantar. En primer lloc, actuant sobre els propis edificis públics de titularitat pública. Els que ja existeixen i no tenen sistemes de producció d'energia els han de tenir, però a més fent una incidència molt clara en un capital que tenim també com a ciutat, que és importantíssim, que és el sostre industrial. Al matí, Rubí Republicana ha rebut la diputada Assumpció Laïlla, que ha tornat a insistir en la falta d'unitat dels partits independentistes. No dubtem que hi hagin altres partits que siguin independentistes, però nosaltres la nostra voluntat és deixar de ser-ho. I sabem que per deixar de ser-ho cal que des de la proximitat, des del territori, des dels ajuntaments, estigui tothom disposat a fer la independència. Per això creiem que en aquest cas a Rubí, el vot a Rubí Republicana és la millor manera precisament de tornar a recuperar aquesta república que malauradament vam regalar a l'octubre després d'haver-la guanyada.